La marca Barcelona és potentíssima i és bo que sigui potentíssima. I jo impulsaré la marca Barcelona tot el que pugui més. Ara és veritat que sense perjudicar la marca Barcelona, perquè no té per què perjudicar-la, hem d'explicar que som Catalunya, som la capital d'un país. Hem registrat la marca Barcelona. I volem garantir que s'utilitzi bé aquesta marca Barcelona.